Què tal estan? Molt bona vesprada. En esta setmana tenim edició extra del nostre espai de l'entrevista, a més per un motiu important, i és la visita que ha rendit a Gandia el secretari autonòmic d'Educació i de Formació Professional. Miquel Soler, molt bona vesprada. Bona vesprada. I ha subratllat lo de formació professional per primera vegada, crec que, en la història de la Generalitat Valenciana. Efectivament, perquè ja ho va dir el president en el discurs d'esta segona investidura, que era que volia que la formació professional fora, diguem, l'estrella de la legislatura, que fora la legislatura de la formació professional. Per què? Perquè considerem que és un tema central tant en el canvi del model de creixement econòmic com el buscar realment quina és la formació més adequada, no únicament per als joves escolars, sinó per a tota la població, per a que tinguem les possibilitats de desenvolupament personal i professional i donar resposta a les demandes dels diferents sectors productius. Tenim que definir en cada comarca que volem ser de majors, sí. Que volem ser de majors a la Safor. I no només falta el tindre aquesta consciència política, també imagine que en el col·lectiu educatiu en general, no? Efectivament. I l'altre dia vam tenir una reunió amb la ministra d'Educació, parlant també el Ministeri es diu d'Educació i Formació Professional, també per primera vegada, es fa un any i mig, i també la mateixa direcció, i estem treballant conjuntament de veure què canvis tenim que introduir en la legislació estatal i autonòmica perquè el professorat tingui més autonomia, més capacitat d'adaptar-se a les demandes de les diferents empreses, diferents sectors, perquè una moguda d'aquestes característiques tenim que implicar-se tots, administració local, professorat, empreses, sindicats, per a realment donar a l'FP el que necessita, que és el que realment avui estan demandant tots els sectors. Cada vegada hi ha més notícies que avui n'hi ha més demanda de titulars de formació professional que de titulars universitaris. No es tracta de contraposar una a l'altra, es tracta simplement de que tots tenim que estudiar més. El que tenim que trobar és la manera de que cada un s'ajuste més a les seues necessitats o a les seues prioritats, diguem, a la vida. Miquel, entre altres qüestions, vostè ha vingut avui a Gandia a anunciar la constitució dels consells territorials de l'àrea 8 de formació professional a la que perteneix Gandia i la comarca de la Safor. Són entitats que estudiaran l'adaptació de l'oferta de l'FP a les necessitats del mercat. Efectivament, cada setmana el Consell, que està reunit en Dénia, i s'ha marcat els objectius per al semestre. Un dels objectius, dels tres objectius d'educació, és la constitució dels consells comarcals, consells territorials de formació professional en les diferents àrees funcionals. Consells en el que volem que estiguin presents l'administració local, empresaris, centres de formació, sindicats, en definitiva tot el teixit social de cada una de les àrees funcionals, de cada un dels territoris, que pugui permetre el que deia abans, què volem ser de majors a la Safor, no? Què sectors productius tenim a l'actualitat, però què volem de cara a un futur a curt, mitjà i llarg plaç, i a partir d'ahí quina és l'oferta de formació més adequada, què instituts tenim a l'actualitat, què centre de formació, i a partir d'ahí analitzar com completem i millorem aquesta oferta, i això és el que volem fer en el conjunt del territori, en tota la comunitat, en cada una de les comarques, i anar definint quan anem, diguem, plantejant que nous cicles formatius d'FP volem implantar al curs que ve, al següent, doncs que siga producte d'aquest anàlisi compartit i que no siga una proposta que vinga de cada centre perquè mai quadrarà bé, diguem, en la necessitat real. Hi ha que fer una anàlisi en conjunt i que tots els sectors opinen i que es mullen, perquè mai se pot implantar tot. Perquè han notat en aquesta reestructuració, han notat algunes qüestions que no estan massa bé definides, per exemple, que n'hi ha matèries que estan donant-se i que ja no tenen la demanda que abans tenien o que falten de d'altres, imagina. Clar, és evident que a més en la formació, bueno, l'educació i la formació en general ha de ser més flexible del que és, no? Per adaptar-se, diguem, als canvis que cada vegada són més ràpids en la societat a tots els nivells, però en el cas de l'FP més encara, no? Més encara, perquè si no estaríem formant professionals d'un àmbit determinat que no pot ser tota la vida, però perquè si no ompliríem aquestes sectors, aquestes especialitats, el que tenim que tenir la flexibilitat necessària per a poder ir anar adaptant els canvis. I al mateix temps els treballadors, els que ja estan en actiu, no parlem ja dels joves en edat escolar, necessiten també actualitzar-se, necessiten tenir una formació permanent a la carta, que pugui respondre a les seues necessitats, als que demanen les diferents empreses. Per tant, es tracta que el centre de formació i les empreses tinguin molta més relació en el dia a dia i que l'administració educativa i l'administració laboral, perquè així estem treballant conjuntament també en la Conselleria d'Economia, perquè dependís de la formació per a l'ocupació, pugui permetre que realment aquesta oferta s'adapte a aquestes necessitats. Parlem de formació
a la carta, no? I que puguen que l'administració donem un marc legal general que pugui permetre l'oferta de cicles formatius d'FP de les diferents famílies, diguem, les més adequades en cada moment, però al mateix temps també que els centres puguen concretar en acords amb empreses del seu voltant, pues, quina formació permanent requereixen els treballadors en actiu o els que estan en atur per a realment poder actualitzar els coneixements que requereixen. Parlant d'actualitzar, això també implicarà l'actualització de coneixements de redistribució dels docents. Sí, d'alguna manera, no? Sí, sí, clar, evidentment, sempre tenim que tindre ahí la capacitat de... Però dins una família professional, que són molt àmplies les diferents... N'hi ha 26 famílies professionals en l'àmbit de la formació professional, no? Dins de la família de la salut, de la sanitat, doncs n'hi ha diferents cicles formatius diferents. El que es tracta és, dins d'adaptació, anar produint-se també ajustant-se a les característiques i la formació inicial del professorat, però de la mateixa manera que els treballadors es tenen que actualitzar en diferents àmbits, doncs el professorat també, evidentment, tindrà que fer el mateix tipus de procediment com es passa a tots en qualsevol àmbit de la vida, no? Bé, Miquel, vostè acaba de parlar amb l'alcaldessa de Gandia i sembla que Diana Morant ha demanat a la conselleria que es creï a Gandia un centre integrat de FP, és a dir, un centre que només impartisca la formació professional. I la meva pregunta és, quin recorregut té esta petició, senyor Soler? Pues efectivament tenim una xarxa de centres integrats, que són els que impartixen tant la formació professional del sistema educatiu, la que anomenem formació professional inicial, com la formació professional que imparteixen des de la Conselleria d'Economia i Ocupació. I el que es tracta és un centre integrat que responga tant, com deia fa un moment, als joves en edat escolar com a la població adulta mitjançant aquesta oferta, que s'ajusta també en els horaris, diguem, a les característiques de cada un dels col·lectius. Aquest centre integrat ho ha plantejat l'alcaldessa, efectivament. Nosaltres estem totalment d'acord en que en la SAFOR, que no n'hi ha cap centre integrat, es pugui implantar-ho, i el que hem quedat és que a partir d'ara treballarem per a definir quines són les famílies professionals, quina és l'oferta concreta que seria més adequada per a complementar la que ja tenim en la SAFOR en general i la que tenim en Gandia en particular. Per tant, el que l'alcaldessa s'ha compromès per un costat és a trobar el, diguem, el solar i l'espai més idoni, i nosaltres a definir conjuntament en el Consell Territorial de la SAFOR quan es constitueix, i de moment, diguem, en les diferents agències que estan intervenint, per a que siga el més pront possible la definició d'aquest centre, on estaria ubicat, què famílies professionals i en quin calendari, diguem, podien posar-lo en marxa. És a dir, encara estem en fase embrionària de lo que seria el projecte. Bé, jo crec que sí, embrionària en quant a definir per complet les seues característiques, però jo crec que la part més important és la que ja s'ha produït, que és la decisió de que sí que fa falta un centre integrat d'FP en la SAFOR, en general, en Gandia en particular, que no tenen cap, i a partir d'ahir ja, doncs l'altre, esperem poder definir l'espai d'ubicació i les famílies professionals, pues, en els propers mesos, i que pugui permetre a partir d'ahir també, utilitzant segurament el pla edificant, la construcció d'aquest centre i que sigui una realitat el més pront possible. El calendari ja el donarem quan tinguem definit els propers mesos, diguem, i aquest tipus de qüestions que fan falta encara. De moment avui donarem el titular. Senyor Soler, estan complint-se, parlant del pla edificant, els plaços a Gandia i la SAFOR? Hi ha algun problema? No, bueno, els problemes que tenen els ajuntaments són els mateixos que té la conselleria quan fa tot el procés de licitació. Pues, per exemple, quan es presenten diferents empreses, i n'hi ha algunes que plantegen baixes que anomenem temeràries, en el sentit que ja s'endarrerix tot el procediment, perquè hi ha que analitzar les baixes, com tal, tornar a licitar quan fa falta, etc. Però en general estan anant molt bé. I a més jo crec que el cas de la SAFOR i Gandia en particular, podem dir que em calculava a nit, al repassar les dades de com estem a la inversió en la SAFOR, estem parlant de 46 milions d'euros d'un total de 725 milions que s'han delegat en el conjunt de la comunitat fins ara. Però és que en Gandia en particular són més de 22 milions d'euros. Una mitjana, per tant, de 300 euros per habitant. Quan la mitja, diguem, en la comunitat són 145 euros per habitant, en Gandia són 300 per habitant. Vol dir que és la proporció major de tota la comunitat. I per què? Perquè l'Ajuntament ha fet molt bé els seus deures. En el sentit que ha repassat centre a centre, els col·legis i els instituts que requerien. No únicament ja, diguem, les actuacions grans, sinó també les xicotetes que poden permetre tindre, en definitiva, millors instal·lacions i millor qualitat de l'educació. Com han fet bé el seu treball i van recórrer tots els centres, doncs han fet propostes d'actuació en la totalitat dels centres de Gandia. I això, evidentment, n'hi ha obres de major dimensió, altres que... En fi, però estan totes en marxa. I, per tant, llevant de crec que són tres que tenen ara el que comentava de les baixes temeràries que endarrerà una mica el procés, la resta estan funcionant d'una manera adequada i creguem que en aquesta legislatura comprovarem que el pla edificant ha sigut un projecte, diguem, molt...
molt, molt profitós per al conjunt de les infraestructures educatives de la nostra comunitat. Sí, crec recordar que ell mateix anunciava a l'Ajuntament de Xeraco que ja està en fase de licitació dins del pla l'escola del municipi, que ja portaven anys esperant-la. Efectivament, sí, perquè no és únicament, com deia Gandia, sinó que crec que també la proporció, digue, les afors, i parlem del voltant de 170.000 habitants, estem parlant d'una inversió del voltant de 46 milions d'euros, que suposa 250 euros per habitant de les afors. Per tant, 100 euros més que la mitja de la comunitat. Jo crec que la SAFOR en general ha fet un bon treball i felicito al conjunt dels ajuntaments de la SAFOR per la dedicació que estan fent, perquè en definitiva el que estem fent en aquest pla és treballar conjuntament l'administració local i l'administració autonòmica, nosaltres pagant, que és el que tenim que pagar, i els ajuntaments posant el seu treball, els seus tècnics i els centres educatius i la comunitat educativa col·laborant també, perquè en definitiva és un tema que ens afecta a tots i cada un tenim que posar la nostra part perquè realment les coses funcionen bé. Vull que aprofitar també l'oportunitat de la seva visita a Gandia per a parlar de la llei de plurilingüisme. Uh-huh. Fa dos anys que està vigent esta llei, es va aplicar en l'educació primària, sembla que no ha hagut massa problemes, fins ara, en què ja entra en la fase de l'aplicació en la secundària. Comencen les discrepàncies i subratlle polítiques o n'hi ha altres qüestions? Pues efectivament s'ha implantat ja en infantil i primària en els dos últims anys, el primer any en el de 17-18 en el primer cicle infantil, perdó, segon cicle infantil i primer cicle primària, o sigui, per a xiquets i xiquetes de 3 a 8 anys, i l'any passat ja per a la resta de primària de 8 a 12 anys, en el curs 18-19. Problemes? No s'han produït, en l'actual curs que estem, no s'han produït en absolut en els centres educatius. De fet, una de les característiques fonamentals de la llei és que marca els percentatges mínims que tenen que respectar tots els centres, que és que es impartisca almenys un 25% en cada una de les dues llengües oficials, en valencià i en castellà, i després en anglès, en funció de l'etapa educativa, entre un 15 i un 25%. Què vol dir? Que cada centre, el que fa respectant aquests mínims, adaptar-se a la seva realitat, que és pues, la llengua dominant en el seu territori, les famílies, l'alumnat, el professorat, i a partir d'ahí va ajustant. I demanem un altre element, que és molt important, que és que els projectes lingüístics de cada centre ho aprove per dos terços el Consell Escolar del centre, on estan presents tots els sectors de la comunitat educativa. Pues el 97,3% dels centres de la comunitat van arribar a aquest acord de dos terços. Mm-hmm. Per tant, la conselleria únicament va intervindre en el 2,7% restant, on no s'havia produït, diguem, l'acord de dos terços. Vull dir, jo crec que ja únicament aquesta dada reflecteix que n'hi ha una situació absolutament de normalitat en el conjunt de la comunitat educativa. A l'any que efectivament s'implanta en secundària, batxillerat i formació professional. Què ha passat? Pues com ha passat en altres casos, que problemes que dins dels centres educatius són molt concrets de com anem a resoldre tal tema o tal altre, que professor va impartir utilitzant l'anglès com a llengua vehicular esta àrea o esta altra, o el castellà o el valencià, que això és normal, evidentment, quan s'implanta una llei, sempre que n'hi ha que analitzar aquestes coses, veure els problemes i tal, pues altra gent s'ha dedicat a inventar-se problemes on no existissin i a tornar a intentar crear una batalla lingüística que pareix que quan no tenen problemes que resoldre en el nostre país, pues se'ls inventen per a embolicar el personal. Vist els centres educatius, els problemes que n'hi ha són exclusivament d'ajust de com, quan s'implanta una llei nova, pues que elements hi ha que analitzar per a poder fer-ho. La conselleria està fent les reunions corresponents en els equips directius dels centres, farà més a partir d'ara, per a que després puguen presentar el seu projecte, i cap al mes de, i abans del procés de matrícula ja estaran definits cada centre que percentatge es va aplicar, en què àrees de coneixement i de quina manera es va organitzar. Parlant d'invents on no n'hi ha problemes, el PIN parental és un dels temes que vostè va tractar avui justament també a les 7 de la vesprada en una xerrada que va donar en la Casa del Poble, en la seu del Partit Socialista a sí. Gandia. Bueno, jo dic invent, no sé si serà algo paregut a lo que vostè pensa. Mentre estiga el govern del Botànic, imagine que ni de PIN parental ni de qüestions paregudes s'implantaran així. No, primer, diguem les coses pel seu nom. És un veto parental. Un veto parental. És un intent, clar, per part d'alguns sectors de la població, de nou, per un costat, crear problemes on no n'hi ha, i després manipular el conjunt de l'opinió pública, diguem, afirmacions molt fortes. Que són propietats fills, de que són propietats. Xiquets i xiquetes són persones. I les persones, des que va acabar l'esclavitud en el planeta, pues, diguem,
no pertenecen a ningú. El que tenen són persones que són subjectes de dret, i el que tenim que garantir en una societat democràtica és analitzar quins són els valors i els continguts més adequats per a la seva formació. I a partir d'ahí, això és el que es fa en qualsevol democràcia del món avançada. I jo quan estudiava donaven formació de l'espíritu nacional, val? Perquè era en una època que teníem una dictadura en el nostre país, i en aquella època no parlaven de que valors tals estaven imposats per qui? Per el dictador. Ara no, ara el que tenim són una democràcia avançada, que en el que es parlen el valor de la solidaritat, el respecte als demés, de quina manera la justícia social deu ser un valor compartit per tots, i tot això forma part de la cultura dels valors que volem transmetre a tota la població, i no dependís de cada pare i cada mare. Això ho fem en conjunt tots, és més. Consells escolars, ahí estan professors. El professorat dels centres, el professorat, que passa? L'altre dia sentia un president d'una comunitat, en concret la de Múrcia, que és la que va llançar la primera història, diguent, no, així no n'hi ha cap professor de la regió de Múrcia que, diguem, estigui adoctrinant. I què passa? Que quan passen la frontera, a la cana, ahí sí que adoctrinen, deixen de dir tonteries. El professorat està fent els seus tasques com cal. I el que estan creant també és intentar crear por en el professorat, por en el sentit de dir, a veure si ara jo faig això i resulta que n'hi ha una mare o un pare que em denuncia. Deixem-se de històries, que la gent fa les coses en criteri, en seny, i a partir d'ahí el que fa realment és en el currículum escolar on estan presents els continguts tant de fets i conceptes com de procediment i de valors, pues ajustar-los a les seues característiques en cada centre. Això se porta al Consell Escolar del centre, on està la programació general anual, que es diu que es va fer en cada una de les matèries, i ahí estan les activitats complementàries que es fan dins de l'aula i cada vegada també intervenen, pues, jo que sé, des de la policia local, quan ve a donar alguna xerrada al centre per a parlar de seguretat vial o d'altres elements, a altres qüestions que es considerem com l'educació afectivo-sexual o com els elements, en definitiva, que conformen part de la cultura de valors d'una ciutat democràtica. Per tant, s'estan inventant històries que estan generant mal ambient i únicament estan fomentant la cultura de l'odi i la falta de respecte al conjunt del professorat. Molt bé, Miquel Soler, secretari autonòmic d'Educació i de Formació Professional, gràcies per acostar-se així als estudis de Ràdio Gandia Ser, del grup Ràdio Gandia. Esperem tindre-lo al llarg d'esta legislatura segurament per a contar-nos alguna novetat de la implantació, esperem, d'aquest centre integral de formació professional també a Gandia. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.